Població d'uns 5.000 habitants i a uns 600 metres sobre el nivell del mar, Cardona, situada al Bages, al centre de Catalunya, és una població medieval amb força atractius per a visitar. La plaça de la Fira, dita també plaça Major, és la plaça principal de Cardona. A l'època medieval, a les places principals de les poblacions, precisament per ser el lloc de més espai, era on s'hi feia el mercat, i per tal de protegir-se durant l'hivern i els dies de mal temps, solien ésser porxades per poder En ella hi trobem l'Ajuntament, edifici edificat a la postguerra, a l'any 1940, amb criteris historicistes i d'influències neorenaixentistes. I també l'església de Sant Miquel, originària del segle XI, ja anomenada l'any 1013, amb remodelacions posteriors d'estil gòtic del segle XV i que té la seva entrada per l'anterior plaça del Mercat. La plaça de Santa Eulàlia antigament era el centre de la vila i punt d'intersecció dels tres principals camins que arribaven a Cardona. A un costat trobem la capella de Santa Eulàlia, gòtica i de reduïdes dimensions. El portal de graells del segle XV és el principal accés des del nord i l'única entrada de la muralla que es conserva a l'actualitat. Al damunt d'un turó trobem la Torre del Baró de Mer. Es tracta d'un fortí cilíndric, edificat al segle XIX durant les guerres carlines i està protegit com a bé cultural d'interès nacional. Com a tal, la porta d'accés està en alçada, per tal que en cas de necessitat es poguessin retirar l'escala d'accés i quedar guarits en el seu interior.
El Pont del Diable, situat als afores de la població, possibilitava en d'altres temps el pas sobre el riu Cardener i fou declarat bé cultural d'interès nacional el 5 de desembre de 1962.